Es parla molt d'inclusió i la inclusió no existeix, en realitat. O sigui, la inclusió s'està creant amb el temps. És un camí que hem de fer tots com a societat i a vegades posem la pilota només en els polítics i és un camí que fem tots cada dia en respectar per exemple, l'aparcament de les persones que tenen amb cadira de rodes o quan no utilitzar un lavabo d'una persona de cadira de rodes o anar en un espai i entendre que hi hagi un nen, com per exemple el meu, que no pot fer una cua i que ha de tenir una atenció preferent o un pas preferent. Vull dir, jo penso que un dels primers frens que hi ha és que la Generalitat digui que som una escola inclusiva quan no ho som. O sigui, crec que s'ha de reconèixer on som per poder avançar, no sé com ho veus tu. Ara es dona el cas que a l'escola dels meus fills està fent escolaritat compartida una nena amb una afectació molt greu, com una paràlisi cerebral molt greu. I tinc una amiga que treballa a l'escola i m'explicava amb confiança ostres, les dinàmiques que es generen al voltant d'aquesta nena tan boniques, no? També veig a la meva filla que la meva filla té una necessitat molt gran de suport i té una discapacitat important a nivell físic. La meva filla, per primer cop, de manera molt conscient, a més, pot fer el rol de persona cuidadora. Això per ella és superimportant. Que guai. Sí, m'ha expressat diverses vegades que aquesta nena és la seva millor amiga, que s'estimen tant, és una nena que no parla. Llavors, és que això és que s'ha d'aprendre des de ben petit, no? I jo crec que s'aprèn amb la convivència. Llavors, ens perdem moltes coses. Jo crec que el camí que estem fent ha de ser un camí que vagi cap al que cadascú sigui com sigui i no hi hagi una inclusió, que no hi hagi uns nens que hagin d'incloure l'altre. Per què ara mateix hi ha una inclusió? Perquè venim d'unes generacions en què l'estàndard és el que val i el que surt de l'estàndard és un fracassat. Però qui diu com han de ser les persones perquè siguin normals i tinguin la capacitat d'incloure l'altre? Per què el meu fill que quasi no parla ha de ser inclòs? Per què l'única forma de comunicar ha de ser parlant? Jo no vull que el meu fill sigui inclòs, jo vull que el meu fill sigui. Però llavors hi ha d'haver-hi un grup de professionals que realment creï aquest projecte de país, que ha de ser un projecte molt potent, pot ser pioner a nivell mundial i que no només vagi a l'escola, vagi que quan anem a un concert tothom el pugui viure, que quan hi hagi una activitat al poble, una marxa de regularitat, una caminada popular, tots els nens hi puguin participar. Llavors, per això dic que és una mirada de societat molt més enllà. Si tots junts fossin capaços de veure els beneficis de poder conviure junts en la diversitat, jo crec que sí que podríem tirar endavant moltes coses. Quan un alumne amb dificultats molt grans s'incorpora a l'aula, o sigui, l'aprenentatge que aquells nens i nenes fan de cura dels altres i d'empatia i els valors que s'aprenen, això és un valor immens. Però aquest és una mica el concepte que té la societat de que si no ets productiu no serveixes. Sí. I en canvi, dintre de la societat tots tenim un paper. Que en realitat jo no lluito pels drets de les persones amb discapacitat, lluito per tots els drets de tots els infants, perquè la discapacitat en té tanta gent. Jo mateixa tinc moltes discapacitats. És el que et deia, s'ha de canviar aquesta manera de pensar. Pares que s'apan i estan barallats tot el dia i el nen és la moneda de canvi, aquest nen no té una... Per això que jo dic que dintre de totes les dificultats que hi ha al món, de totes les guerres, tots els moviments que hi ha, jo sí que penso que un infant tingui l'oportunitat d'estar en una casa, pugui menjar, pugui aprendre i tingui accés a sanitari, crec que són uns bàsics que qualsevol persona, són uns drets que qualsevol persona hauria de tenir. Tinguis més dificultats o menys dificultats. I per això hem creat aquest projecte que crec que pot ser molt útil perquè els nens puguin amb ells mateixos experimentar el que molts infants els hi passa durant el seu dia a dia, no? Realment la nostra idea com a Suma ja no només és seguir reivindicant, sinó sensibilitzant aquest canvi de mirada que per mi és la base. O sigui, en el moment que la societat faci aquest canvi de mirada, serem imparables. És que això seria tan bonic. Jo crec que hem d'acabar aquí, en alto.